quin és l'interès en tenir una col·laboració universitària d'aquestes universitats que toquem la Mediterrània? Doncs la cosa està clara. Doncs hi havia una comunitat, hi ha una comunitat de llengua i cultura pròpies. Aquesta és la raó que hi havia quan en els inicis van començar a parlar-ne. Això per què creàvem la xarxa? En part perquè s'havien creat tantes universitats noves que veiem que calia d'alguna manera intercomunicar, interactuar, pensar una mica què fan els altres i si podíem fer alguna cosa conjuntament. Evidentment, aquesta idea va tenir uns impulsors, un grup de persones. Havia coincidit una renovació en els rectorats pràcticament a totes les universitats en aquell moment i va haver una sintonia personal també en què era una idea interessant, una idea que ens animava a treballar. Vull recordar molt especialment el rector Nadal Balde, segurament la persona clau en fer possible el naixement de la xarxa. Potser el secret de la xarxa Vives va ser començar com a xarxa des d'un inici. Era una cosa i un projecte innovador. Fa 20 anys no era evident que existís una xarxa. I ja des del propi nom, que es diu xarxa d'universitats, com la filosofia de col·laboració, en aquell moment va ser capdavanter. Jo crec que hem seguit aquesta evolució, però no s'acaba aquí. Bueno, era una il·lusió molt gran, era un moment, concretament la Universitat de Lleida havia estat recreada feia poc temps. Jo soc el primer rector de la nova etapa de la Universitat de Lleida i volíem anar més enllà del territori concret on estava cada universitat. I la llengua uneix totes aquestes universitats i per tant era un bon projecte. C'est un patrimoine commun, c'est une culture commune. C'est des objectifs communs et donc il faut le matérialiser sur des projets. En aquell moment ja havíem viscut una expansió important d'universitats, sobretot també que havia afectat a tota la regió de Catalunya, País Valencià, les Illes, i érem 13 i ja pensàvem que eren moltes, no? I ara pues, són 21, però bueno, benvingudes i això reforça, sense dubte, el projecte. El naixement d'aquesta idea no hagués estat possible si dues universitats clau no haguessin estat impulsant-la, Barcelona i València. I vam tenir la sort de tenir a Pedro Ruiz i a Toni Caparrós en aquell moment al davant dels dos rectorats. De manera que va contribuir molta gent, però poseu l'argument al contrari. Sense València, sense Barcelona, no hagués estat possible el naixement. En aquell moment poder no era imaginable, però tots els rectors que hem sigut presidents de la xarxa hem treballat per incorporar noves universitats. Concretament, en el meu cas, jo vaig estar treballant molt perquè la Universitat Politècnica de València s'incorporés a la xarxa. Vaig deixar el camí bastant trillat, de manera que el següent rector, que és el Jaume Pagès, va aconseguir que la Universitat Politècnica de València s'incorporés. I així, gota a gota, es van anar caient una darrere l'altra. I com que era un bon projecte, la gent s'hi va anar sumant. Crec que en aquest 20è aniversari de la xarxa, quan avui en dia tot és efímer, és puri, pues bueno, l'haver acomplit ahir 20 anys, jo crec que té molt de mèrit. Té molt de mèrit en un món tan canviant i tan efímer. I jo crec que això demostra que en el, com se sol dir, en el background, no? En el fons, jo crec que ahir n'hi ha molt de valor, no? A més de la llengua i de la cultura que ens uneix. Les universitats de la xarxa col·laboren molt més que la major part de les altres universitats i per tant en aquest sentit encara ofereixen unes possibilitats molt i molt grans. A mi m'agradaria, la veritat, que aquestes trobades que es fan, i avui, per exemple, que hem sortit una mica de l'àmbit català, valencià, balear i hem vingut a Perpinyà, que veiéssim que aquest tipus de coses
són absolutament fonamentals. S'ha tingut l'oportunitat d'enfortir aquests vincles que n'hi ha entre universitats, s'ha tingut també la sort de comptar en una tecnologia que ha desenvolupat la capacitat i la facilitat per a fer projectes online, fer projectes que fa 20 anys eren molt difícils pensar que se podrien fer. I això jo crec que sí que d'una altra forma, però ha mantingut aquesta il·lusió i aquesta motivació. No mai es fa prou. És qüestió de recursos, també, més que altres coses. Per exemple, el que estava parlant de la universitat d'estiu, caldria que hi haguessin més beques perquè els estudiants es poguessin mobilitzar més, moure més, no? Però vaja, em sembla que la xarxa està ben encarrilada. Les universitats tenen els seus problemes, cada una d'elles, poden fer coses conjuntament, però segurament per la mateixa dificultat econòmica i d'altre tipus no fan tot allò que podrien fer conjuntament perquè tenen els seus maldecaps de tota mena, no? I més els darrers anys. Però tot i així jo crec que això és circumstancial i que hem après, hi ha moltes coses i segurament podrem tirar endavant projectes més ambiciosos, que no és que no s'hagi fet res en absolut, però bé, doncs el trampolí hi és i cal pujar el del nivell superior. I jo crec que últimament estem assistint ja a una projecció més enllà del que és cultura i llengua, que és l'alma mater de la xarxa, però que ja arriba a activitats de docència, activitats d'investigació, que jo crec que és el que li donarà futur. És una realitat ja la que estem vivint d'enfortir aquests vincles entre universitats. I avui per avui això ha de passar per les xarxes. Vull dir que ells tenen un paper a jugar en les universitats i en el conjunt de la societat. La relació de la xarxa Vives amb l'Institut és bona, ho ha estat des de bon començament, senzillament perquè tenim bones relacions amb totes les universitats, de manera que amb el conjunt d'universitats també. Fem algunes activitats conjuntes i al mateix temps també l'Institut, que és l'Acadèmia Nacional de la Ciència, de les Humanitats, al mateix temps també té una branca de divulgació que és la Universitat Catalana d'Estiu, amb la qual la xarxa Vives també té activitats. De manera que, en aquest sentit, ens portem bé mútuament i fem coses conjuntament. Estem anant cap a un món, en general, però especialment a l'universitari, de col·laboració, de xarxa, de cooperació, d'intercanvi internacional, amb el qual, sí, cal aprofundir. Compartim una llengua, compartim una cultura, compartim una història i també compartim una manera de treballar i de conèixer-nos que ho facilita tot. I això es reflecteix en les institucions. Les universitats necessàriament han de col·laborar, o sigui, no s'entén una universitat com una cosa aïllada. Per començar, ja no s'entén una universitat en què no tingui una barreja de disciplines i, per tant, que sigui una comunitat de persones que col·laboren entre si dins d'àmbits diferents. No s'entén una universitat que no sigui capaç d'interaccionar amb el seu territori més immediat, amb la seva ciutat més immediata. No s'entendria una universitat sense que se sentís part d'una comunitat d'universitats amb les que col·labora. Vull dir que, a diferència del que a vegades sembla, que és una universitat com tancada en una torre d'ivori, la universitat és col·laborativa per definició. Bé, la xarxa Vives comprèn 21 universitats i jo crec que té un paper per jugar en el manteniment del català. El nostre paper de mantenir i prosperar la llengua, no? Com amb l'aspecte científic, com a tal llengua, doncs és molt important per part de la xarxa, no? Al marge de altres aspectes polítics que, si són anticientífics, doncs no funcionen. Des del punt de vista polític, tant el País Valencià i les Illes, les universitats són segurament l'únic baluard, potser no l'únic, però el principal baluard de defensa de la llengua. Però la llengua en si, la llengua és un aspecte científic, no és un aspecte polític, entre cometes. No? I per tant, en aquest sentit, són les universitats, una vegada més, les que aporten les ciències, no? De filològiques, no?
en aquest sentit. De fet, a la xarxa té un pla lingüístic de tota la xarxa, no? Que és l'únic, no? No existeix, i ho tenim a la xarxa. Avui en dia sembla que la llengua s'ha convertit no en una cosa que posseïm els ciutadans o que posseïm els pobles i que sigui el nostre signe d'identitat, sinó que sembla que s'ha convertit en un tema de munició política per tirar-nos pel cap uns per damunt pels altres, perquè és part d'una guerra una mica més global de sobre si els ciutadans tenim dret a decidir ser ciutadans o si només podem escollir ser súbdits, per exemple. Ja se m'entén el que vull dir. Llavors, per això crec que és tan important que les universitats mantinguem viva aquesta idea de que la cultura és de les persones i és dels pobles i de les ciutats que acullen les universitats, i que la cultura no és una cosa que es pugui imposar i que es pugui predeterminar des de, a vegades, estructures superiors. I crec que nosaltres, com a universitats de llengua catalana, estem situats en una àrea geogràfica on això encara costa d'entendre. Jo tinc a vegades la impressió que segurament la gent que parla en finès no tenen aquestes dificultats. Però nosaltres sí, parlem català, ens ha tocat estar a la Mediterrània, i llavors és una àrea en la que és molt més complicat això creure-s'ho. Per això és tan important que la xarxa Vives continuï el seu treball d'enfortir, mantenir i enfortir els lligams entre les nostres universitats i els universitaris al servei dels nostres pobles. Al capdavall ha de ser aquesta, també aquesta xarxa, que impedisca que caiguem a terra, que siga una, no només un lligam, sinó també un suport, un suport que aguante, que suporte els nostres pobles. Les administracions corresponents podran canviar de signe polític i se trobaran sempre a la xarxa. Jo crec que posant damunt la taula, acceptada o no, pues la tesi, evidentment, de que compartim una mateixa llengua. Ens tractaran bé o mal, però sempre ens quedarà allò que va dir Galileu, no? Quan el van condemnar el Tribunal de la Inquisició, que va dir: e pur si muove, no? Sempre es diu que està molt malament, que s'acaba, i que... però fa més de 300 anys que s'està acabant i no s'acaba mai. Jo crec que no hem de patir, no. I fins i tot hi ha gent que torna al català després d'haver passat, o sigui, el castellà o el francès, i tornen al català. Hem constituït la xarxa basada, òbviament, en algo que ens uneix, no? que és el compartir una llengua. Jo crec que això és el que ha fet que 21 universitats de territoris on tenim com a llengua comuna el català, doncs ens unirem, però l'objecte o la finalitat, l'objectiu, no és la llengua. L'objectiu és que a partir de la llengua puguem actuar com a xarxa i puguem fer coses en conjunt. El sistema universitari s'ha d'organitzar com un sistema coordinat, com si fos Califòrnia. Hi ha una universitat única, amb molts de campus, autònoms els uns dels altres, però coordinats i cooperadors. Malheureusement, encore trop méconnu, notamment en Catalogne Nord. Donc c'est vrai que le fait d'avoir la présidence pendant 6 mois nous a permis aussi de valoriser ce réseau et son activité donc en Catalogne Nord. Je pense qu'il y a des enjeux de structuration importants dans les années à venir. On parle beaucoup d'Eurorégion. Je pense que la xarxa doit être un acteur majeur de l'Eurorégion. La xarxa Vives, que va néixer doncs, ara fa 20 anys, no?, amb un nexe comú, però sí que és molt important que atengui a totes aquelles necessitats de les diferents universitats que es potencien i es sinergien amb a la unió de totes elles. No? Per això hi ha hagut altres programes, que no és només la llengua i la cultura, sinó hi ha intercanvi d'alumnes, s'ha fet, tant de grau com també de màsters amb un altre programa. S'ha posat en comú i s'han juntat aquells recercadors que més els ha interessat, també per poder iniciar, que potser és un aspecte que cal aprofundir en el futur, no? Vull dir, però clar, la recerca són els equips, però des dels rectorats i des de la mateixa xarxa, doncs, facilitar el contacte, no?
I també una altra cosa interessant és aspectes de docència. Tenim que saber moure el talent, és a dir, el talent que n'hi ha en els estudiants d'excel·lència. Tenim que també, d'alguna manera, propiciar la mobilitat del nostre professorat. Jo crec que si algo és inherent a les universitats és el que el talent es mou. Es mou per a compartir, perquè el coneixement necessita intercanvi, necessita assimilar altres experiències, necessita compartir, necessita contrastar. No sé pas si c'est la clé, mais en tout cas ce qui est sûr c'est que c'est un moyen non négligeable qu'il faut qu'on utilise pleinement. Et donc le réseau doit être effectivement, doit continuer et doit impulser ces rapprochements et doit favoriser les liens thématiques notamment, pour faire en sorte que les universités du réseau puissent travailler en synergie et monter le plus grand nombre de projets européens possible, parce que, notamment dans la politique dite transfrontalière de l'Europe, il y a encore plus de financement dans les programmes à venir. Donc oui, c'est un enjeu essentiel, puisqu'on sait très bien qu'un des moteurs quand même du rapprochement et du montage de projets, c'est quand même les aspects financiers aussi. Et donc disposer de finances pour le faire, je pense que c'est une des clés, oui. Molt optimista, no? En el sentit de que sí que es té que donar, jo crec que ese canvi de superar lo que és treballar fonamentalment en lo que són els vincles, que són llengua, cultura, i som universitats que tenen una activitat investigadora i de recerca i una activitat docent, i per ahí també té que anar i enfortir-se la xarxa Lluís Vives. Per començar, segurament podria créixer la relació entre les universitats, en el sentit que anés més enllà d'una relació merament institucional i que hi hagués una relació més directament de departaments amb departaments, d'escoles amb escoles, d'estudiants, perquè si no, a vegades, aquesta relació que necessàriament ha de començar per la part institucional, a vegades queda pobra, no és tan rica com podria ser en aquest sentit. De que seguirem junts, de que seguirem augmentant i que seguirem incrementant aquesta cooperació. Com deia, coincideix en que el món tendeix a anar cap en xarxa, nosaltres ens vam anticipar i ja treballàvem això, però és que a més aquests vincles que hem parlat abans, que ens uneixen, són molt forts. És a dir, compartir una llengua i una història i una cultura és molt important. I a més, sempre, hi ha hagut una relació boníssima entre els membres de les diferents universitats, el qual ho fa molt fàcil. O sigui que el futur serà, penso que molt bo. Algunes de les coses que hauríem d'intentar de cara al futur és més el tema aquest d'intercanvi d'estudiants i intercanvi de professorat i de mobilitat. Aquesta és una cosa que nosaltres tenim relativament poca tradició, i diria com sistema universitari global, i el fet que hi hagi més capacitat i més mobilitat. I potser és una cosa que pel fet que ja portem 20 anys parlant, les universitats de la xarxa Vives podrien fer. A mi em sembla que és molt bo que un professor d'universitat no només conegui la seva universitat, igual que és molt bo que un estudiant es mogui d'un cantó a un altre. Per tant, segurament en el futur hauria de venir per aquí, perquè hi hagi un intercanvi més eficient o més efectiu, o fins i tot més intens. O sigui, a mi m'agradaria poder pensar que algun dia, no sé, igual que un departament, escolleix un director del departament i té un senyor que durant 4 anys és el director del departament, doncs que el director del departament pugui ser un profe que no fos de la meva universitat, sinó que fos d'alguna universitat de la xarxa Vives, per exemple, per veure què passa. Crec que això ho hauríem de provar, i crec que són coses que podrien ser bones. Per exemple, a mi m'agradaria que hi hagués més intercanvi de professors i d'estudiants. Ja n'hi ha, però penso que no és suficient. I el fet de gaudir d'una vintena llarga d'universitats que utilitzen més o menor mesura la mateixa llengua en els seus ensenyaments no s'explota prou, jo crec. I després això pel que fa a la docència, però pel que fa a la recerca també. Jo crec que avui dia que cal tenir grups de recerca potents i en xarxa, doncs alguns ja funcionem així, però la majoria potser encara no s'explota prou aquesta situació. Jo crec que 25 anys són molts, però encara tenim molt camí per córrer i hi haurà possibilitat de fer més coses. És imprescindible. Per exemple, és imprescindible que hi hagi un mapa universitari, no a Catalunya, sinó de les universitats
diguem, de la família, en el sentit més ampli, per tant, de València, de Mallorca, de Catalunya, però també la de Perpinyà i Andorra, que és també una cosa nova que ha sorgit fa poc temps, i cal que en uns nivells determinats s'actuï conjuntament, però absolutament conjuntament. Per exemple, el tema màsters, jo penso que és capital, no podem continuar fent a Catalunya sol 8 o 900 màsters, o 700, és igual, que si sumem els de València, els de les Balears, etcètera, potser estem a 1.000 màsters, quan el número d'estudiants que tenim per fer màsters no dona. I, en canvi, això provoca que molts màsters es repeteixin, perquè són idèntics d'una universitat a l'altra, amb pocs estudiants, etcètera, etcètera. Cal racionalitzar això en una, jo no sé si dir-ne universitat dels màsters, o en una xarxa dels màsters, o en fer màster de la xarxa Vives, m'és igual com se n'hagi de dir. Això vol dir que hauríem de trencar una mica les dificultats polítiques de la col·laboració entre autonomies, però penso que si hi ha voluntat es pot arribar a fer. Hem d'avançar en posar en valor aquesta excel·lència en formació i docent que tenim les universitats de la xarxa, i que és molta, o hem de posar en valor la recerca que fem, que jo crec que és una recerca d'alt nivell. Doncs bé, i la recerca que estem fent, posem-la en valor. Hem de posar en valor justament la mobilitat, és una cosa en què hem d'apostar. I com a xarxa hem de saber compartir, crec que, experiències en altres temes, en temes com, per exemple, la internacionalització. Bé, actualment tots els projectes de recerca es treballen en xarxa i, per tant, s'intensificaran les relacions. Tenim els projectes europeus que cal que presentin diverses universitats, doncs, bueno, tenim una xarxa feta, una xarxa de col·laboradors, una xarxa de complicitats. Hem treballat també per la Universitat d'Estiu dintre del marc de l'Institut. Això permet que els estudiants també es coneixin entre ells i hi hagi un moviment dintre de la xarxa important. S'hauria de provocar molt més intercanvi de professorat. Fa 20 anys o 25, molts professors de la Universitat de València o de la Camp venien a la de Girona i els de Girona anàvem a l'Autònoma de Barcelona, a Mallorca, a Alacant, etc. I ara això es fa molt poc. Curiosament, de Girona, com a mínim, és la meva experiència, 2-3 vegades l'any anem a Alacant a seminaris, i els d'Alacant venen relativament menys, però també venen a Girona, però la resta funciona molt, molt separadament. Potser hi ha relacions bilaterals també entre ells, però com a conjunt jo penso que això s'hauria de potenciar molt més, perquè la universitat o és un tot o acabarem no sent res.